Benvingut a la demo online de Bingo Excel. En aquesta presentació es mostra la integració que ofereix Bingo Intelligence amb Microsoft Excel. En els següents minuts veurem la facilitat per crear informes en Excel i mantenir-los actualitzats utilitzant Bingo. Totes les empreses disposen de molts Excel amb informació corporativa. Generalment la informació que contenen aquests fulls de càlcul prové del Data Warehouse o d'algun sistema de reporting. Posteriorment aquests Excel són manipulats, completats i compartits amb altres usuaris que tornen a modificar i compartir aquests arxius. Aquesta manera de treballar acaba generant un caos de fulles Excel amb informació diferent i desactualitzada. Això provoca que cada departament treballi amb dades diferents o que arribin missatges contradictoris a direcció. Excel té molts avantatges que el converteixen en l'eina preferida pels usuaris en moltes ocasions, fins i tot quan existeixen solucions de reporting alternatives. És una eina coneguda per tots els usuaris. Ofereix molta llibertat per fer qualsevol càlcul o per aplicar qualsevol format sobre l'informe. Permet completar qualsevol informe afegint informació nova, fins i tot dades que no estan codificades en els aplicatius tradicionals de l'organització. I és fàcil compartir l'informe amb els companys, clients o proveïdors. Per una altra banda, ens trobem que l'Excel afegeix complexitat a la manera de gestionar la informació. És complicat carregar la informació des del Data Warehouse a l'informe Excel. És complicat mantenir la informació actualitzada i periòdicament s'ha de modificar de forma manual cadascun dels informes en Excel. La informació que s'introdueix manualment en l'Excel queda desconnectada de la resta d'informació corporativa i es converteix en una dada invisible i inútil. Bingo Intelligence s'integra perfectament amb l'Excel amb l'objectiu d'aprofitar tots els seus avantatges i oferir solucions als inconvenients. A l'instal·lar Bingo apareix un nou menú en l'Excel que permet incloure una nova consulta a l'informe o bé modificar o actualitzar les consultes existents. També tenim una nova barra de botons amb aquestes opcions. Afegirem una nova consulta a aquest informe. En primer lloc, el sistema ens demana identificació. Un cop identificats, apareix el catàleg amb la informació disponible. Es tracta del mateix catàleg que utilitza Bingo Intelligence per generar informes dinàmics o quadres de comandament. Altres solucions de reporting permeten exportar les dades a Excel o reutilitzar consultes predefinides. Bingo és diferent i únic. En Bingo, qualsevol usuari de negoci pot fer la consulta que necessiti d'una manera ràpida i senzilla. En aquesta consulta afegirem les columnes País, Botiga, Unitats venudes i Import. Afegim un filtre per mostrar únicament les vendes del 2008. I ordenarem les botigues segons la seva facturació. Dit i fet, ja tenim la informació en l'Excel i amb les dades correctes i actualitzades directament des de la base de dades central. Ara podem utilitzar l'Excel per donar el format desitjat o fins i tot per afegir subtotals. També podem afegir fórmules a partir de les dades importades. Per exemple, calculem el preu mig i el percentatge de cada botiga respecte al total. Bingo mantindrà els formats i les fórmules la propera vegada que s'actualitzi aquesta consulta. Podem modificar una consulta ja creada. Afegirem un filtre dinàmic per poder seleccionar una editorial. És molt fàcil. Ens situem en la consulta que volem modificar. Fem clic en el botó de Modificar consulta. Creem el filtre de Editorial.
i indiquem que es tracta d'un filtre dinàmic. Ja tenim les dades de venda d'aquesta editorial durant el 2008. Si volem consultar un altre editorial, només hem d'actualitzar l'informe i seleccionar l'editorial que ens interessi. I ja està. Ja tenim l'informe actualitzat. Podem incloure totes les consultes que necessitem en una o diverses fulles. Per exemple, inclourem el llistat de llibres més venuts de l'editorial seleccionada. Per fer-ho, crearem una nova consulta. Seleccionarem les columnes que ens interessen. En aquest cas, ordenarem els llibres segons la facturació. I tornem a aplicar els filtres d'any i editorial. És important destacar que Bingo només facilita l'obtenció i actualització de les dades. Després, l'usuari té llibertat per configurar l'aparença i complexitat de l'informe segons les seves necessitats. Acabem de veure com podem utilitzar Bingo Excel per solucionar molts dels problemes que genera el reporting en Excel. Amb Bingo, qualsevol pot incloure informació corporativa d'una manera molt fàcil i visual en els seus informes Excel. La informació es manté sincronitzada entre les bases de dades corporatives i els fulls de càlcul. Totes aquestes característiques s'integren amb les funcionalitats pròpies d'Excel. Per exemple, podem crear d'una manera molt fàcil un gràfic o una taula dinàmica a partir de la informació de la base de dades. Altres característiques de Bingo permeten introduir la informació manualment en les bases de dades corporatives fent servir l'Excel com front-end d'una manera segura i controlada. Moltes gràcies per la seva atenció. Si desitgen més informació sobre Bingo, visitin la nostra pàgina web.